Festa de Sant Jordi a l'Ametlla. El cap de setmana del 24 i 25 d'abril, a l'Ametlla de Merola es va celebrar la Festa de Sant Jordi amb diferents actes. Al vespre del dissabte, al teatre, va actuar en Peyu amb l'espectacle L'Home Orquestra. L'èxit de convocatòria va obligar a obrir una segona representació per l'endemà diumenge, ja que les entrades de dissabte feia dies que s'havien exhaurit. Diumenge al matí, a la plaça del Mercat, hi va haver la Fira Popular amb parades de llibres, de roses i de les entitats, entre altres. La pluja va fer que, en determinats moments, la gent s'hagués d'aixoplugar sota els tendals de les parades, però el temps es va arreglar i va permetre fer l'acte central del matí, que va ser la inauguració del gran mural Les Filadores, obra d'encàrrec a l'artista Rock Black Block, que té altres obres de característiques similars a la comarca. A l'acte van parlar la historiadora Rosa Serra, que va presentar el seu llibre Les colònies industrials de Llobregat, 150 anys d'història, i el mateix Rock Black Block. I em faltava temps per i serenor per assentar-me i escriure un llibre d'història, perquè de les colònies s'ha escrit molt, i a l'Ametlla ho sap perfectament, i els ametllans i les ametllanes encara més, perquè el primer llibre que es va escriure sobre una colònia a Catalunya i a Espanya és el llibre de l'Ignasi Terrades de l'Ametlla de Merola. Aleshores, com que jo sempre he pensat que l'art urbà d'alguna manera és un vehicle idoni, encara que pot ser moltes coses, on m'agrada a mi o com m'agrada a mi treballar-lo, crec que l'espai públic ha de reflectir d'alguna manera tot el que conté, quina és la vida, no? En acabat, el cantautor Damià Olivella va amenitzar l'acte amb la seva actuació musical. Stand by me, stand by me, yeah.